En Marc i la pedra màgica. En una petita illa de la Mediterrània hi vivia un nen que nomia Marc. Tenia un cap científic, a tot li donava voltes, sempre volia saber el perquè de ses coses. Cada dia sortia a passejar amb la seva cussa per un bosc molt a prop de casa seva. Sempre trobava coses que li pareixien interessants. Un formiguer, papallones de distints colors, escarbats de tots tipus, mantis que ballaven si els posaven música. Després anava al seu ordinador i cercava informació sobre aquests éssers vius. Li encantava veure quin era el procés i la manera de viure, com menjaven, què menjaven, com eren les seves cases. Una activitat que li agradava molt era la fona. Havia aconseguit bastant domini a l'hora d'encertar la llauna. A més, tenia la seva companya, Napua, que anava corrent a cercar la pedra i li tornava a dur. Aquella pedra era especial. Sempre que la tirava, pegava les llaunes. La seva forma era extremadament rodona, d'un color estrany. L'havia trobada a Son Serra de Marina, un d'aquells estius que havia passat a cal seus padrins. Molts dels seus amics li volien canviar per altres coses, fins i tot un li va oferir la seva bicicleta, però en Marc tenia clar que aquella pedra li donava sort. Un dia, davant el bosc, després d'haver tomat més de 50 llaunes, va pensar que havia de superar allò. Va decidir tirar a les branques dels arbres. I també encertava la primera. Cada cop que tirava era un encert. Va quedar fascinat per aquell descobriment. La germana d'en Marc estava cansada d'haver-lo d'anar a cercar. Marc, a dinar! Marc, a sopar! Marc, diu sa mamà que si has fet els deures! Marc, diu el papà que si no entres ja pots dir adeu a sa fona! Aquesta darrera era la frase que més por li feia quan la sentia. Na Paula odiava aquella fona. Més d'un cop la cercava i l'amagava. Des que en Marc s'hi va aficionar, ja no volia jugar amb res amb sa germaneta. En Marc dormia aferrat a la pedra, la duia per tot i, sobretot, des que havia fet les proves. Només tenia ganes d'acabar l'escola, fer els deures a casa i sortir amb Napua a fer més proves. Aquell dematí, en Marc estava un poc rar. No sabia ben bé què li passava. A l'escola estava absent, només li venia una idea. Havia d'anar més enllà, havia d'intentar encertar alguna cosa en moviment. Havia d'intentar algun artilugi que pogués tirar les llaunes. Li demanaria a son pare, que es passava el dia fent invents. Però son pare estava molt enfeinat i no li podia fer fins la setmana següent. En Marc va demanar a la seva germana Paula si volia anar a jugar amb ell i tirar-li les llaunes. I ella, encantada, va assentir. Varen anar davant el bosc. Na Paula va començar a tirar les llaunes a l'aire i en Marc les tomava totes. «Paula, tira més fort!», deia ell. «No puc, tira el més fort que puc. Marc, no puc més, juguem a una altra cosa». Però en Marc estava absort amb el seu experiment. «He de cercar una altra cosa», pensava. «Però què? Ha de ser alguna cosa ràpida». De cop li varen passar per davant un parell d'ocells. Els va mirar com donaven voltes ficant-se cap al bosc. Na Paula el va mirar i li va dir «No seràs capaç, li diré al papà!» i va sortir corrents. En Marc va quedar aturat. Què feia? La seva germana havia anat a cercar son pare. Si no feia via, segur que no ho podria provar. Va agafar la fona i va començar a donar-li voltes mentre cercava algun ocell que es mogués. De cop en va veure un que s'endinsava cap al bosc i ràpidament va llançar la pedra amb molta força. La pedra va anar directe cap a l'ocell, però just abans de pegar-li va caure empicat dins el bosc. Napua va sortir embalada a cercar la pedra. En Marc va quedar pensatiu. En l'últim moment es va penedir del que estava fent. Ell estimava els animals i just en el moment d'aquest pensament la pedra havia caigut. Com era possible? Napua es torbava a tornar. En Marc va mirar a l'hora i sabia que havia de tornar. «Pua! Pua!» Però Napua no hi anava. L'havia de trobar. Es va posar a córrer i es va endinsar cap al bosc. «Pua! Pua!» La va sentir lladrar i es va girar cap a l'esquerra en direcció a la veu de la seva cussa. De sobte va veure Napua amb la pedra a la boca
que ensumava un ou gegant. Era l'ou més gran que havia vist, molt més gran que els ous d'estruç. S'hi va acostar i es va agenollar davant d'aquell gran descobriment. El va començar a tocar fins que no va poder més i el va agafar amb les mans. Aquell ou pesava bastant i a poc sentia la calor que venia del seu interior. De cop es va espantar, quasi li va caure l'ou a terra perquè va sentir el cor de l'animal al seu interior. En Marc no sabia què havia de fer amb allò, però sentia que no l'havia de deixar allà. O la millor sí, perquè la seva mare havia de ser a prop. En Marc sabia que molt lluny no podia ser. Aquella cova formada per grans mates era clarament el cau de la mare de l'animal desconegut. Va començar a mirar per terra per trobar les petjades d'algun ésser, però la cova estava neta. Sols hi havia les seves i les de Napua. Aquest fet encara feia molt més estranya aquella situació. De cop va sentir la veu de son pare que el cridava. Va mirar per tots els costats, havia de sortir del bosc immediatament, ja que els seus pares li havien dit que no es ficàs tot sol dins el bosc. Napua va sortir escapada quan va sentir el xiuló que havia fet el pare d'en Marc i just darrere, a tota, hi anava ell amb els talons tots enlairats fins que es va trobar davant de son pare. «Què feies al bosc? Saps que no vull que hi entris tot sol», va dir el pare un poc enfadat. «Res, és que sa pedra havia anat enfora i com que Napua no venia, hi he entrat», digué en Marc mirant-lo als ulls. En Marc normalment no deia mentides i en aquest cas el que no va fer va ser dir la veritat sencera. Varen anar cap a casa on l'esperava la mare i la seva germana assegudes a la taula a punt de sopar. En Marc anava fent voltes a la forqueta lligant els espaguetis. «Marc, menja! Que et passa qualque cosa?» li va dir sa mare. Ell deia que no amb el cap i es posava la forqueta a la boca. El dia següent, tot d'una que havia acabat els deures, va sortir amb na Pua cap al lloc on l'havia trobat l'ou. Na Paula va sortir darrere ells ben de pressa. Just quan estava a punt d'entrar al bosc, na Paula li va dir: «No pots entrar, els papàs s'enfadaran». En Marc no sabia que la seva germana l'havia seguit. «Paula, per favor, és important, torna a ca nostra i no diguis res». Na Paula el mirava fixo. «Que és important? Jo també vull venir». En Marc sabia que no hi havia solució, havia d'admetre que la seva germana l'acompanyés. «Bé, vine, però no et moguis del meu costat». Els tres varen partir cap al bosc. Na Pua anava ensumant i cercant el punt on havien vist l'ou. Anaven entre les branques fins que, de cop, varen trobar el cau. L'ou era allà, amb un color brillant, entre cel i turquesa, i a dins es veia l'ombra d'un animalet que es movia. «Ostres!», digué na Paula, «és d'una gallina gegant». «No ho sé, el vaig trobar ahir, però no hi ha patades al terra per saber de quin animal es tracta». De cop es va sentir un renou i la closca es va començar a rompre. Ells estaven amb la boca badada. Na Pua va fer 3 passes enrere. D'aquell ou va sortir un animalet de color verdós que intentava caminar i pagava tot el temps per terra. «És un dinosaure!», va dir na Paula tota emocionada. «És un dinosaure!». En Marc no es movia del lloc. Pareixia un dinosaure, però no era possible. Els dinosaures ja no existien. A poc es va acostar a l'animal. Aquest anava aviat, pagant per terra de cada 3 2 vegades, fins que va ser al seu costat. En Marc no sabia què fer. De cop va agafar unes herbes i les hi va donar. Oh, aquell animalet va menjar ràpidament i va seguir esperant. Na Paula i en Marc li varen anar donant fulles i herbes. Aquell animalet pareixia un sac sense fons. Com més li donaven, més en volia. Durant unes setmanes anaven cada dia a veure el petit dinosaure i li duien galetes d'oli, fruita, sugos, entre d'altres coses. Un dia, en Marc va voler experimentar amb un xiclet de maduixa. L'animalet va començar a rosegar i el xiclet li quedava aferrat a les dents. No se sap ben bé com,
va ser capaç de fer una bolla gegant i de cop li va explotar i li va quedar per tota la cara. Na Paula i en Marc van esclafir a riure i el petit dinosaure, que havia quedat amb els ulls esglaiats, va començar a donar voltes i feia un so que era molt similar a les rialles dels nins. Just en aquell moment varen sentir un renou. Na Pua es va posar a lladrar, en Marc i na Paula es varen espantar, es varen aferrar molt fort i començaren a tremolar. Però, en canvi, el petit dinosaure movia la cua. D'unes mates molt altes que es movien, molt aviat va aparèixer un dinosauri gran, igualet que el petit, però molt més gran. Na Pua va començar a anar cul enrere. En Marc va agafar la seva germana i se la va posar darrere. «No et preocupis, Paula, no passarà res», li va dir amb veu greu i segur. Na Paula mirava pel costat esquerre d'en Marc i just darrere d'ella hi havia Na Pua amb la cua entre les cames. Aquell animalot anava ben aviat cap als tres. En Marc va agafar la seva fona i la pedra de la butxaca i va començar a girar-la molt aviat. Quan estava a punt de tirar-la, va sentir una veu dolça i suau que li deia «No, no ho facis. Gràcies per cuidar el meu fill». Els dos varen quedar aturats, mirant aquell ésser que els dedicava un ample somriure. «No sé si hagués surat sense vosaltres», va continuar mentre se'ls hi acostava. «Es diu Tau. És el darrer exemplar mascle de la nostra espècie». En Marc es gratava el cap mentre mirava Na Pua com s'acostava al dinosauri i na Paula li donava una galleta al petit Tau. «Què ets, sa mare o son pare?», li va demanar. «Sa mare», va dir ella, «veus que tinc unes taques grogues? Les femelles tenim aquestes taques i, en canvi, els mascles les tenen violetes». «Com saps xerrar?», li va demanar en Marc de cop. «Nosaltres sabem xerrar tots els idiomes de l'univers», va contestar la dinosaure. «És un privilegi que ens va donar la lluna pel nostre compromís a mantenir l'harmonia amb tots els éssers i amb la natura. Però a l'escola me varen dir que els dinosaures us havíeu extingit, que hi havia hagut un canvi climàtic i havíeu mort congelats». «Que no veus, Marc, que no està congelada?», va dir na Paula mentre acariciava les potes de la dinosaure. «Jo vull ser espeleòloga i policia a cavall». «Has dit que la lluna vos havia regalat el coneixement de totes ses llengües? Com és possible?», seguia demanant en Marc amb la seva insistència per aprendre. «Vos contaré la història», va dir la dinosaure. «Mireu, fa milers d'anys els meus avantpassats varen viure moments molt terribles. Cada cop eren més a la Terra i més grans. Un meteorit gegant va pegar a la Terra i la va desviar de la seva trajectòria i del Sol. Va començar a fer molt fred i no hi havia menjar per tots. La fam va fer que molts dels animals es devoressin entre ells. La por formava part del nostre destí. Quan pareixia que tot s'acabaria, la lluna es va posar a cantar. «Tots aquells que me senten és perquè tenen l'esperit noble. Són aquells que podran perdurar més enllà de la terra. Anau a la muntanya del Galatzó el dia que la lluna hi és però no es veu. Recordeu la cançó i vos teletransportareu a la 7ª dimensió». No tots la sentien, la cançó. Durant 5 sols i 5 llunes, quan el sol s'amagava, tornava a escoltar-se la mateixa cançó. Pocs eren els que l'havien sentit i varen viatjar cap a aquell lloc tots junts. Els altres, que els veien, se'n reien i els tractaven de beneits. Però a ells no els importava i seguiren fins al lloc indicat. El dia de l'extinció, la terra va rebentar per de dins. Començaren a sortir flames del gel com si fossin llamps enrabiats. Tots aquells que estaven al seu costat se desintegraven de cop sense deixar cap rastre de la seva existència. I els que havien sentit cantar la lluna no miraven cap enrere perquè la por els hagués paralitzat. Quan varen ser a dalt, just a l'hora prevista, es varen quedar aturats observant com per sota la llum vermella convertia el gel en aigua. El cel estava ple d'estels que brillaven com mai s'havia vist.
De cop, no sabien ben bé d'on, varen sentir la lluna. Viatjareu per l'espai a un lloc on l'harmonia regna. Mai vos faltarà menjar ni aigua, però sempre heu de ser respectuosos amb l'entorn, doncs ell és el vostre cau necessari per l'existència de tots els éssers i plantes. L'equilibri ha d'existir i tots sou necessaris. Tots alhora heu de cantar el que vos he ensenyat, tots com una unitat. Es va fer un silenci i tots els que eren allà, grans i petits, cantaren com si una sola veu fos i quan varen finalitzar, desapareixeren. I tu hi eres? Va demanar en Marc. No, són els meus avantpassats de fa milers d'anys, però ens ho contaven i ens varen ensenyar la cançó. I tu què hi fas aquí? Va insistir. Fa poc, un dels dinosaures rex es va votar les lleis de l'harmonia. Ell pensava que si se menjava tots els ous de la nostra espècie es convertiria en immortal i va començar a devorar tots quants d'ous trobava. Els altres rex el varen intentar aturar, però ell també se menjava els seus ous i com que no li bastava, també se menjava els petits. Jo vaig recordar la cançó de la lluna i el dia que la lluna no es veu però hi és, la vaig cantar i vaig aparèixer aquí. I ara què faràs? No podràs tornar, va dir en Marc en to preocupat. Pobrets, va dir na Paula, que ja agafava pel coll a la gran dinosaure. Nosaltres vos estimam, ho puc dir als papàs i podeu anar a viure amb els padrins que tenen una casa molt gran. Paula, no veus que no hi caben? La va increpar en Marc. El problema, va dir la dinosaure, és que en Tau és el darrer ou de dinosaure d'aquesta temporada. Si el rex el menja, agafarà l'eternitat i el poder, sobretot a la 7ª dimensió. Quan vaig partir, em va donar la impressió que em seguia, però durant aquest mes he passejat per aquí i no hi ha cap rastre. Avui és un dia important. La Terra estarà enfilada amb el Sol i la Lluna durant molt poc temps. És cert, mon pare me va dir que avui, 15 de juny, hi havia un eclipse lunar que seria una nit molt especial, va interrompre en Marc. Idò, avui ens hem de teletransportar a la 7ª dimensió i el rex haurà perdut el seu poder. Si no tornam, ell serà immortal. Na Paula quasi es va posar a plorar. Quina por que feia aquell rex! De cop, la mare dinosaure la va envoltar per la cintura amb la cua i li va demanar: «Vols que t'adugui a fer una volta?» La cara d'alegria de na Paula era espectacular. «Per favor, me fa molta il·lusió. Puc, Marc? Els papàs s'enfadaran?» «No diré res», va dir en Marc, «però no vos allunyeu massa, que aviat haurem d'anar a sopar». Na Paula va pujar a la cua i la dinosaure, amb molta delicadesa, la va posar sobre el seu llom. Li va acostar la cara al Tau i li va fer una llepada. Després es va girar cap a en Marc i també el va llepar. En Marc va posar cara d'escarrofat, però a la vegada li havia agradat la sensació. La llengua era el més suau que l'havia tocat mai. «Cuida'm en Tau, és molt especial!» Va donar mitja volta i es va moure d'una manera suau i ràpida. Amb un vist i no vist, va desaparèixer. En Marc es va quedar mirant en Tau. Veia com aquell animalet jugava amb les fulles de les branques, ensumava un escarbat fent passes enrere quan aquest es posava a caminar o movia la seva cua amb suavitat fins als seus ulls, quan un petit insecte se li posava sobre la punta de la cua i després la tornava a situar a terra, fins que aquell diminut animalet decidia baixar-ne. Era tan important i ell no tenia cap consciència de la situació. En Marc es va seure al terra, recolzat en un pi centenari, observant el petit dinosaure. Estava relaxat i, a més, sentia una energia interior, com quan ensumes la mar a la zona nord quan és ben fresca. Se sentia fort i segur en aquell lloc, que també era el seu cau. La veritat és que la vida d'en Marc havia estat ben interessant aquest darrer mes, però no havia pogut contar-ho a ningú, ni tan sols als seus pares. Na Paula ho sabia perquè l'havia seguit, si no hagués estat l'únic al món que ho hagués sabut.
que ho hagués viscut. Però per una altra banda, així ho podia compartir, recordar-ho i reviure-ho amb la seva germaneta. En aquell instant va sentir un renou de branques. Es va aixecar immediatament i s'acostà a en Tau. Miraven els dos cap al lloc on havien sentit el renou. El petit dinosaure es va posar a tremolar i a emetre uns renous que pareixien gemecs. En Marc es va posar la mà dins la butxaca i va treure la fona. Ràpidament, sense fer renou, de l'altra butxaca va treure la pedra de son serra i va muntar la fona ben aviat. Entre les branques aparegué un caparrot ple de dents a la boca, amb uns ulls petitons, d'aquells que et miren fixo, amb un cos gros, amb unes cames llargues i robustes, i amb uns braços i unes mans desproporcionadament petites. Era el Rex, va pensar en Marc mentre li entrava una nerviada des de la planta dels peus fins a l'arrel dels cabells. Fora! Va cridar el Rex amb una veu gruixuda i amb sabonera a la boca. Es notava que estava rabiós. El vull a ell! Vosaltres no m'agradau! Fora! Corre, si no vols que t'esclafi com una mosca! Sense saber com, en Marc es va posar davant d'en Tau i Napua al seu costat grunyint aquell animalot. No em mouré d'aquí fins que te'n vagis, va dir ben enfadat. Petit escarbat, què és el que no entens de la situació? Gran, petit, el gran esclafa el petit, el gran se menja el petit. Vols realment que això passi? No ho vull. Mentrestant va començar a girar la fona. Idò, tu t'ho has cercat, contestà el grandolàs dirigint-se cap a ells. Els tres van recular una passa, però en Marc donava cada cop més velocitat a la fona, disparà i la pedra sortí directa cap a aquell animalot. Li pegant tot l'ull, i el Rex es va dur les mans a la cara i va grunyir fort, movent el coll fins que se'ls va quedar mirant amb l'ull vermell de la pedrada i la ira. Napua havia quedat darrere del dinosaure i no podia dur la pedra màgica. En Marc va agafar la primera pedra que va veure i just quan en Rex es dirigia ràpidament cap a ell, va tirar la segona fonada. La pedra duia una força impressionant. Va anar cap al dinosauri i des dels peus fins al cap li va anar donant voltes fins a entrar-li a la boca i misteriosament aquell animalot va desaparèixer. En Marc havia quedat amb els ulls esglaiats i esgotat. Tot havia acabat. Havia desaparegut. Quina calma i quins nervis alhora! Immediatament es van moure les branques molt ràpidament, tant que en Marc no va tenir temps de reaccionar i la fona li va caure a terra. Però eren na Paula i la gran mare que varen aturar en sec davant en Marc, que estava blanc de la impressió. Com estàu? Què ha passat? Va dir la dinosaure. Estàvem fent la volta quan he vist en Rex que davallava ràpidament del Puig Major. Pensava que seria aquí. Hem de partir ràpidament abans que ens trobi. No, ha estat aquí, va dir en Marc, però ja ha desaparegut. Encara estava astorat, pobre Marc. La Lot li va explicar la història amb tots els detalls i fins i tot escenificant-la. Na Paula i la dinosaure l'escoltaven atentament. Es varen espantar i també varen riure. El que no entenc és que la pedra màgica no va funcionar. En canvi, la segona, que era una pedra qualsevol, sí, digué en Marc, gratant-se el cap pensatiu. El primer pic vares tenir por, va dir la dinosaure. En canvi, el segon, vares deixar la ment lliure, només concentrada amb el que estaves fent. Totes les pedres són màgiques, si un creu que ho són. I el Rex d'on ha sortit? Va demanar na Paula. Ell m'encalçava el dia del canvi de dimensions. Jo havia pensat que també havia passat aquesta, però tots els dies he donat voltes per l'illa mirant si el veia, perquè havia de protegir el meu ou. Només hi havia un lloc on no vaig anar, perquè hi ha unes bolles que ens desorienten i paralitzen durant un temps. Segurament ell va aparèixer al Puig Major i fins avui no s'ha pogut escapar.
Varen seguir xerrant una bona estona. Els 5 es giraren alhora perquè varen sentir el xiuló del pare que cridaven a pua. Ostres! Eren les 8, va pensar en Marc. Ens n'hem d'anar, que els pares s'enfadaran, digué en Marc a na Paula. Idò, digué la dinosaure, ens hem d'acomiadar, perquè avui hem de retornar a la 7ª dimensió. S'ha completat el cicle. Vull agrair-vos tot el que heu fet per nosaltres. I no vos tornarem a veure? Va dir el nin. Depèn de tu. Has d'obrir la ment i saber que tot és possible. Un ha de sentir el que vol viure, però per això la persona ha de tenir un esperit noble i respecte cap a tot el que composa el nostre univers. En Marc i na Paula es varen abraçar al coll de la gran mare i després a en Tau, que tot el temps els llepava. I sense mirar cap enrere, varen sortir del bosc per trobar-se amb el seu pare. «D'on veniu?», va preguntar son pare. Na Paula va començar a contar la història i com que veien que son pare els escoltava, varen continuar durant tot el sopar. A l'hora de dormir, quan ja eren els 2 a dalt, va pujar sa mare. «Bona nit, ninets. Estic contenta que torneu a jugar junts. Així se fomenta la creativitat i és molt més divertit que ses màquines i sa tele». Na Paula i en Marc es varen mirar i varen riure. El vespre era fosc. Era l'eclipse de la lluna, sense fer res nou. Miraven allà on el vespre anterior hi havia la lluna i pensaren en Tau i en sa mare. Just en el moment en què aparegués la lluna, ells es traslladarien per l'espai fins a la 7ª dimensió, la seva llar. Tots aquells que em senten és perquè tenen l'esperit noble. Són aquells que podran perdurar més enllà de la terra. Anau a la muntanya del Galatzó el dia que la lluna hi és però no es veu. Recordau la cançó i vos teletransportareu a la 7ª dimensió.